Benvinguts a un nou Com Podcast. Ja tornem a estar aquí, després d'unes més que benescudes vacances, i com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest Com Podcast parlarem de la més que coneguda Ocean Globe Race. I direu, per què ens parleu d'aquesta cursa? Doncs l'OGR, que és com es coneix, és una aventura de 8 mesos al voltant del món per navegar en iots que, atenció, estan dissenyats abans de 1988, per tant, careixen de qualsevol mena d'alta tecnologia, com podrien ser els GPS, per poder-se orientar o, bàsicament, navegar. I en una d'aquestes embarcacions, en concret la White Shadow GR, comptarà amb presència d'un col·legiat al Col·legi de Metges de Tarragona. En aquest cas, està parlant del doctor Guillermo Cañardo. Guillermo Cañardo, bon dia, bona hora i benvingut. Bon dia, moltes gràcies. Doncs anem per parts. Explica'ns què és aquesta OGR, la Ocean Globe Race. Bueno, és una aventura majúscula probablement, de navegació. Ara aquest any és el 50 aniversari de la primera regata. Regata és una cursa, volta al món, que van sortir molts barcos d'Anglaterra i van donar la volta al món amb tripulació i van tornar a ser el 50 aniversari i ho han volgut celebrar tornant a organitzar aquesta cursa d'una manera com era abans, no? Amb barcos antics, amb tripulació no professional i amb medis de l'època dels anys 70. Perquè et facis una idea, dels medis no portem GPS, ens hem d'orientar pels estels i pels sextant, i, per exemple, no podem portar música ni CDs, ni iPods, ni res. Tenim que portar cintes de casset, la qual és una feinada recuperar els cassets. D'això sí que tindreu feina, per trobar cassets. Ho deies tu, fa mig segle que es va fer la primera edició d'aquesta regata i en aquell moment hi van participar 20 embarcacions, 20 iots. En aquesta edició, 50 anys més tard, quantes embarcacions hi participen? Sortim 14, finalment. En teoria havien de sortir 25, però hi ha hagut problemes de barcos i finalment sortim 14, el qual està força bé. Són tripulacions internacionals, hi ha gent de pràcticament tots els continents, hi ha un barco inclús de Sud-àfrica i en cada barco van 12 tripulants, més o menys entre 10, 12, 14 tripulants. Ho dèiem al principi, que vosaltres participàveu amb la embarcació White Shadow GR, no? White Shadow OGR, Ocean Globe Race. Ocean Globe Race. Sí, sí. Una embarcació de 1978. Explica'ns una miqueta aquesta embarcació, dona'ns els detalls. Bueno, aquest és una embarcació, és un model Swan, és un model de l'any 78, el número 4 de la sèrie del Swan 57 peus, que són, això ve a ser 18 metres. És un barco que ve a ser com el Rolls Royce de l'època, és un barco molt, molt robust, molt fiable, molt fort. L'únic és això, que és un barco que té de l'any 78, té molts anys. Per fer aquesta regata, és una regata molt dura, perquè baixem no anem pel Carib, no anem per la Polinèsia, no anem pel Canal de Panamà, sinó que baixem al sud del món, baixem a voltar l'Antàrtida, amb la qual cosa les condicions de navegació allà són molt dures i demanen barcos molt, que siguin molt forts, amb una fiabilitat demostrada, i aquest és un model que estava acceptat. Llavors vam fer una recerca de barcos d'aquest model i vam trobar un a Roma que estava molt deixat, molt abandonat. El vam comprar entre tots, per això és hem creat com una associació de tripulants. Realment els diners els va avançar un dels associats que té diners i va comprar aquest barco, el va cedir a l'associació, l'hem arreglat, realment hem restaurat aquest barco, l'hem posat al dia i res, doncs ens embarquem i marxem amb aquest barco. La idea és quan acabem la volta al món serà vendre un altre barco i recuperar els diners. Vosaltres, com dèiem, participeu en aquesta embarcació del 78 i la història és que sortiu, si tot va bé, el 10 de setembre, però des d'on comenceu? I la pregunta clau, ho teniu tot llest ja perquè estem gairebé en descompte? Doncs mira, ara mateix ahir vaig tornar d'Anglaterra, he passat uns dies allà, jo he anat i he tornat perquè tinc encara que treballar, tinc que fer guàrdies encara abans de marxar, i està tot llest. Avui estem passant la seguretat, una revisió de seguretat, portem bases salvavides, trajes de supervivència, sistemes de localització per GPS en cas que el barco s'enfonsi, coses d'aquestes, i tot això s'ha de revisar. Botiquín super ample i segons notícies que m'han enviat estem passant la revisió bé. Està tot llest.
poca cosa, falta poca cosa, detalls, petits detalls, però el barco està llet i està llest per sortir d'aquí res, una setmana. Sortíeu de Southampton. Sortim de Southampton, d'Anglaterra, és el port de sortida. Llavors d'allà sortim el 10 de setembre i tenim previst, fem etapes d'aproximadament 2 mesos, 1 mes i mig, 2 mesos, depèn del vent, és 100% a vela, el motor està prohibit. No farem cap ús de combustible fòssil. Mm-hmm. És una manera bonica de donar la volta al món sense deixar cap rastre. I sortim de Southampton el 10 de setembre, arribarem a Cape Town, a Sud-àfrica. Allà parem. Segons el dia que arribem, pararem entre 2 setmanes, 3 setmanes. Allà tenim que comprar menjar, una altra vegada tenim que revisar el barco, arreglar el que haguem trencat. Sortirem d'allà, passarem per sota del cap de Bona Esperança, del sud del continent africà. Passarem per sota del cap de Lewin, que és el punt més meridional d'Austràlia, i arribem a Auckland, a Nova Zelanda. Allà parem una altra vegada, passarem allà el Nadal i el Cap d'Any, sortirem al gener i d'allà passarem ja al mític Cap d'Hornos per sota i pujarem ja, començarem a pujar a l'Atlàntic fins a l'Uruguai, Punta de l'Est. Allà parem també. I cap a finals de febrer sortirem una altra vegada, si tot va bé, i arribarem una altra vegada a Europa, a Southampton una altra vegada, serà la línia d'arribada, que calculem arribar aproximadament el 15 d'abril. 15 d'abril. Sí, sortida 10 de setembre. De l'any 2024. Sortida 10 de setembre, arribada 15 d'abril. 15 d'abril. És temps, això, eh? Sí. Això navegant. És temps, sí. Escolta, Guillem, abans comentaves tot just fa uns instants que ara encara estàs treballant. Una de les preguntes que potser li ve al cap a la gent que ens estigui escoltant o ens estigui veient és com es pot arribar a combinar una aventura com aquesta amb la tasca professional? Suposo que no ha de ser fàcil poder dir deixo de treballar durant X mesos, no?, per poder-me enrolar en una cosa com aquesta, o bé, el que dèiem abans, no?, tot just abans de començar aquest podcast, de poder dir, escolta, vaig a fer un cim i potser m'escapo al K2 si tinc una experiència prou contrastada a nivell de muntanya. Sí, òbviament no és fàcil marxar un any, perquè a part de la feina, el que és navegar, hi ha una feina prèvia de molts mesos de dedicació, de moltes hores, i probablement hi haurà una feina posterior de portar el barco de tornada a Barcelona i totes les coses. No és fàcil marxar, he d'agrair al meu jefe que em va signar, he demanat un permís sense sou, i pues, res, estalviat, i el bo és que al mar no gastes, perquè quan estàs en un barco els diners no hi ha botigues i els diners no tenen cap valor. I la idea és, he fet els meus càlculs i òbviament sacrifiques molt, la feina hi ha un sacrifici també, família i sacrificis varis, no?, per marxar, però bueno, jo crec que em compensa. S'ho pesat i m'ha sortit que tenia ganes de marxar, i marxaré. Com tu, hi ha els teus companys de la tripulació. Quanta gent, en aquest cas, participeu en el White Shadow i una miqueta, i sou tots sempre en totes les etapes, aneu canviant? Explica'ns una miqueta com funcionarà. Hi ha dos tipus de tripulants. Hi ha els rounders, que fan la volta al món, i hi ha els leggers, que fan una leg, no?, una etapa. Llavors, hi ha set persones que donem la volta al món completa, que estem embarcats des del principi fins al final. I això són 7 persones. Llavors hi ha 5 persones que en cada etapa canviaran. Val. Llavors són 20 persones que aniran canviant i 7 persones que es quedaran sempre al barco. I aquest és un format que està bé, perquè hi ha veteranos al barco sempre, que coneixen molt bé el barco, i hi ha l'opció també de la gent que no tingui el temps per poder marxar tant de temps, o no tinguin els diners estalviats o el que sigui, pues, que puguin venir a fer una etapa. Si et disposes de 3 mesos, més o menys, podries tenir l'opció de fer una etapa amb nosaltres. El doctor Guillermo Gañardo, quin paper tindrà a sobre del White Shadow? Bueno, tots fem de tot. Hi ha dos torns de guàrdia. Sempre hi ha un torn navegant i un torn que descansa, un torn a coberta, i són 6 i 6. El capità del barco està exempt de guàrdies. Després fem un rotacionalment, hi ha un cuiner sempre, que cuina cada dia un diferent, i aquest també està exempt de la guàrdia. Llavors, la meva feina a bordo serà de tot, de timó a coberta, de tot, però feines específiques assignades m'han assignat ser de metge. T'ha tocat a bordo, no sé per què, però m'ha tocat a mi. Llavors sóc l'encarregat de qualsevol accident, malaltia, pues, de cuidar a la tripulació. Portem un botiquín molt, molt gran, amb
És difícil decidir què portes en un barco que saps que estaràs en llocs que potser no et poden evacuar en 10 dies. És una cosa que realment m'estressa algo, les opcions complicat, que hi ha. La responsabilitat no més gran. Sí, m'agradaria que tothom s'hagués tret l'apèndix, per exemple, però bueno, farem el que podrem, però hi ha riscos evidents. Les zones que anem són molt inhòspites, molt llunyanes. Mm-hmm. Després soc nedador de rescat. Sempre hi ha un primer i un segon. Hi ha un segon metge que no és metge, sinó que farà funcions de metge. És una persona que té una formació sanitària avançada. L'altre dia, per exemple, va estar aprenent a canalitzar vies endovenoses. Mm. I realment ell és dissenyador gràfic. Ostres! Però havia sigut un socorrista i li agrada tot això i s'ha format i farà, si em passa a mi alguna cosa, serà l'encarregat de cuidar-me a mi. O si, per lo que sigui, jo no estic a bordo, pues serà... Tenim que tenir un plan B sempre. Després faig de nedador de rescat, això vol dir si algú cau a l'aigua i l'hem de rescatar, el barco l'hem de tenir tot un procediment i que és un dels grans riscos que caigui algú a l'aigua. L'aigua està a 3 graus, el 60-70% del viatge wow. És aigua molt freda i la supervivència és curta. Llavors s'ha d'actuar ràpid i jo sóc l'encarregat de saltar a l'aigua a rescatar aquesta persona. Tenim un traje sec de nedador de rescat. També sóc el buzo del barco. Junt amb una altra, que si enganxem alguna cosa, una red, el que sigui, doncs m'he de tirar a l'aigua, bussejar-lo i alliberar el barco, o de revisar qualsevol problema que tinguem sota l'aigua. I bàsicament aquestes són les funcions... Ah, soc el segon de comunicació. No tenim manera de comunicar, no portem res satelital, no portem res d'internet, però sí que portem una ona, medis del 170, portem una ona llarga del tipus radioaficionat i sóc el segon responsable de comunicació en ona llarga. Comentaves dintre d'aquests rols que hauràs de jugar el tema del mar a l'hora de tu llançar-te si hi ha algun problema. Recordem que el doctor Cañardo és un home experimentat en el món aquest. Ha estat durant 3 anys treballant amb la ONG Open Arms, no? I tota una experiència. Sí, sí. He estat molt implicat en aquesta ONG i he estat molt de temps... Pues a Grècia, a Lesbos, vaig estar al gener del 2016 i després he estat molt al Mediterrani Central, al nord de Líbia, en operacions de rescat i he fet de socorrista i m'he tingut que tirar moltes vegades a l'aigua a rescatar gent. I la veritat és que en això tinc experiència. Però bueno, espero no tenir que repetir, esperem perquè que... l'aigua de Mediterrani era més calenteta. No té res a veure, no? Però de totes maneres, l'experiència és prou dilatada d'aquest doctor, perquè si no tinc mal entès, has travessat 2 vegades l'Atlàntic tu sol en una embarcació, oi? Sí, sí, era un somni que tenia de petit. Hi ha una regata, una cursa que surt de França i que arriba al Carib, que es diu la Mini Transat, que té la característica que es travessa l'Atlàntic en unes petites embarcacions a vela, sense motor, de 6 metres i mig, que ve a ser com un cotxe una miqueta gran, i en solitari i sense comunicació, també, i sense assistència. Llavors, una cosa que em cridava molt l'atenció, vaig tenir l'oportunitat de portar endavant un projecte d'aquests i vaig creuar en l'any 2015 i 2017 i vaig arribar, les 2 vegades vaig arribar sense incidències i la veritat és que ho vaig disfrutar molt. Vaig disfrutar molt d'estar sol enmig del mar. Ja. Ara serà molt diferent perquè ara som 12 a bordo i la convivència serà un factor fonamental. Quan complicat. Estàs sol, sí, el problema és portar-te bé amb tu mateix i aguantar-te tu mateix, però quan estàs amb tanta gent, a veure què passa. Comentaves també tot el tema de la tecnologia, perquè ens entenguem, no hi haurà GPS, no podeu fer servir les maquinetes per poder-vos guiar per navegar. Ho fareu al tipus old school, no? A la vieja escuela. A la vieja escuela, com es navegava abans, no farem servir els satèl·lits i estan prohibits tots els dispositius de GPS a bordo. Els telèfons propis i els rellotges que tinguin GPS incorporat s'han de precintar, es fiquen en una bossa i queden precintats. Llavors navegarem amb sextant i amb els estels. Amb el problema de que per els mars per on baixem, que baixem al sud, molt al sud de tots els continents, aquests mars es caracteritzen per la meteorologia, és dura i moltes vegades tens molts dies seguits de núvols. Llavors no veus ni estel ni sol. I llavors navegues per estima. Navegar per estima és simplement vas escrivint en un diari de navegació, un logbook, vas escrivint
el temps que has estat navegant, la velocitat i el rumbo, i vas estimant on estàs. A veure, on estàs, no? Llavors, sí, navegarem així. Són, a part d'aquestes dificultats, que no són poques, què més preocupa a la tripulació d'aquests 8 mesos de travessa? Bueno, la principal preocupació és la seguretat, 100%. És una cursa, és una aventura que té un punt perillós, i ja les altres edicions, antigues edicions que s'han fet, pues, hi ha hagut accidents fatals. Sí? Sí, hi ha hagut. En la primera edició van morir 2 persones que van caure a l'aigua. Llavors, la seguretat és el primer, tothom ha d'anar lligat al barco amb línies de vida, sempre això és el que tenim, és sagrat. Tothom ha de... La primera objectiu nostre és que tothom arribi a la meta. O que arribem a algun lloc. La segona és acabar la volta al món, volem acabar. La tercera és disfrutar-lo. Evidentment. I una d'elles és quedar en una bona posició. Al final és una cursa. Som mariners, gent de mar, i ara que tenim un barco al costat... Apretem. Ficarem el ganivet entre les dents i apretarem. Clar que sí. Però la principal preocupació és la seguretat sobretot, i després la convivència serà un tema a experimentar. Tots hem navegat junts ja, portem 3 anys preparant aquest projecte, hem fet entrenos, vam fer aquest hivern un entreno de 1.500 milles, que són 15 dies navegant junts, uh-huh, en dos equips, i la convivència va ser molt bona. Vam menjar bé, que és molt important, i després no tenia averies, també. Tot es pot trencar. Clar. Pensa que generem l'aigua amb una potabilitzadora, no podem portar aigua per 12 persones 2 mesos a bordo. Això pesa una barbaritat. Llavors generem el... Depenent de tecnologies que són una mica... generem l'electricitat amb un aerogenerador, amb una placa solar... I sou sostenibles completament. Som sostenibles, sí. La idea és ser sostenible 100%. Sí que l'organització t'obliga a encendre el motor, que genera energia també, 1 hora a la setmana per mantenir el motor, per fer circular l'oli, mm-hmm, per tenir la seguretat de que el motor funciona. Perquè en cas d'emergència... el motor te pot ajudar, llavors. Però no, el motor és totalment anecdòtic, no l'hem de fer servir, només l'hem de mantindre. Uh-huh. Guillermo, ho dèiem que aquesta cursa és sense cap mena d'ànim de lucre, però la pregunta, després d'escoltar tot el que teniu, tot el que hi ha darrere, com heu pogut finançar una cosa com aquesta? Perquè realment és una empresa que no és petita i que a nivell econòmic ha d'haver estat complicat. Sí, bueno, això vam començar... Un amic que és capità de la Marina Mercant, el Marc, que és un navegant de Reus, i jo, que som una mica romàntics, ja havia fet també la cursa aquesta de la Mini Transat, i vam començar 4 anys a rumiar d'aquesta possibilitat, i vam tenir la sort de que se'ns va apropar, ens va conèixer un Jean-Christophe, que és un francès que viu a Barcelona, i pues, que té una empresa i que tenia els diners necessaris per portar endavant aquesta aventura. Llavors, ell és el que ha comprat... Vam anar darrere d'altres barcos, altres opcions, sessions i tal, però no va funcionar cap fórmula d'aquestes. Llavors, ell va dir, escolta, el barco el compro jo, fem una associació legal, esportiva, sense ànim de lucre, tothom que entra participa econòmicament, que la participació realment és molt baixa, no es necessita grans diners. Tenim gent molt jove a bordo que han aportat diners treballant als estius i han estalviat i venen amb nosaltres a navegar. Hi ha un que té 22 anys que ve a fer la volta al món i és estudiant. Oh. Però gràcies a Jean-Christophe, que té aquests diners, el barco ronda, un barco d'aquestes característiques ronda els 120.000 euros. Llavors ell va aportar aquests diners, es va comprar el barco, arreglar el barco l'hem fet nosaltres, que les hores de mà d'obra, i ara el barco s'ha revaloritzat moltíssim. Vam comprar un barco que per lo que era barato i ara s'ha revaloritzat. I la idea és recuperar aquests diners, inclús reintegrar els diners que hem ficat. Però en part és sobretot gràcies a Jean-Christophe. No hem tingut cap sponsor, tampoc hem buscat molt. Però no era la nostra filosofia dependre d'empreses i tenir obligacions. Ja. Volíem la llibertat de fer una miqueta el que volem. I hem tingut la sort de poder fer-ho.
Doncs sort que heu tingut de poder-ho fer d'aquesta manera. Anem acabant. Guillermo, això sí, tinc entès que teniu un web on d'una manera més o menys en directe podran seguir qui estigui interessat la progressió del White Shadow, no? On poden seguir-vos en directe? Tot i que entenc que hi ha una finestra de temps que cada 3 hores, si no tinc mal entès, es pot veure on esteu o en quin punt us trobareu. Sí, hi ha una web de l'organització de la regata que es diu Ocean Globe Race. Si fiques Ocean Globe Race al Google te surt i allà hi ha un mapa interactiu que surt. Nosaltres portarem una radiobalissa que emet via satèl·lit, mm-hmm, i que donarà la nostra posició en temps real i donarà la nostra velocitat, el rumb, el dels contrincants que tinguem al voltant també de tots els barcos, mm-hmm, i després dona informació molt xula que, per exemple, és la meteorologia. Es pot veure la mida de la zona, el vent que tenim i que tindrem, i el qual està molt bé. Aquesta és una manera de seguir-nos. Nosaltres no podem enviar fotos ni res perquè no tenim manera de comunicar a bordo, però quan parem a terra doncs tenim un equip de comunicació que actualitzarà tot això, les redes socials, i nosaltres ens diem White Shadow, que és l'ombra blanca. White Shadow OGR, si fiques a internet, te surt la pàgina web i allà tens accés a l'Instagram i tot això. És una cosa que no porto jo, però bueno, hi ha gent que ho porta i que ho porta molt bé. Però és interessant. Sí, l'adreça web seria www.whiteshadow.gr.com, i des d'aquí és el que comentava el Guillermo, que podran seguir en directe més o menys l'evolució del White Shadow i d'aquesta cursa, i també, evidentment, per les xarxes socials, per l'Instagram, perquè també hem estat cercant i teniu un Instagram força actiu. I, doctor, tan sols desitjar-te moltíssima sort en aquesta croada que comença d'aquí molt pocs dies i que vagi molt bé. Moltes gràcies per l'interès. I als qui ens escolteu i ens veiem, moltíssimes gràcies per veure'ns i escoltar-nos en aquest Compodcast. Ens veiem en el proper Compodcast, que segur serà ben interessant. I repetim, si voleu seguir l'aventura del White Shadow, teniu l'adreça de www.whiteshadowgr.com, on seguireu a partir del 10 de setembre l'aventura del doctor Guillermo Cañardo i dels seus companys tripulants amb l'embarcació White Shadow a la Ocean Globe Race. Ens veiem ben aviat.